Elisenda Pelusier, la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, molt bona tarda. L'Assemblea recupera ara la idea de la DUI com a instrument. Quines possibilitats reals creu que la gent en aquest moment segueixi aquesta opció? A veure, nosaltres el que veiem és que justament en aquests moments és quan la independència es veu que és més necessària que mai. Perquè ara hem vist com l'Estat espanyol, per garantir la unitat, per salvaguardar la unitat d'Espanya, està disposat a vulnerar drets fonamentals. A l'Estat espanyol, totes les seves majories polítiques i socials, amb una excepció molt meritòria, però que és molt minoritària, no ens reconeixen com a subjecte polític, no ens reconeixen el dret a l'autodeterminació i neguen la possibilitat de fer un referèndum acordat perquè puguem accedir a la independència de manera negociada. Per tant, això és poc realista. Està esperant que vingui un referèndum català d'acordar un altre. La via és fer la independència com vam fer el referèndum. Ara, evidentment, conscients de que hem d'estar molt més forts i molt més preparats que no pas ho estàvem el mes d'octubre. No? Llavors, nosaltres hem fet una proposta, que és en unes eventuals properes eleccions al Parlament, reforçar-nos, superar el 50% del vot popular en aquelles eleccions i tornar a plantejar la via. Perquè un cop es proclamés aquesta DUI, què s'hauria o com s'hauria de fer això perquè no fos només simbòlic? Doncs, evidentment, el que hauríem de fer és analitzar quines capacitats teníem en aquell moment, quines no teníem, quines estaven plantejades per un escenari de negociació i quines no serveixen en un escenari de no negociació. Estic parlant de, per exemple, la recaptació, el finançament inicial d'una república naixent. Nosaltres, des de l'Assemblea, som societat civil, no som govern. Per tant, de les febleses de l'octubre n'hem identificat algunes i estem treballant per compensar-les en allò que podem. Per exemple, necessitem sindicats nacionals absolutament autònoms de l'Estat, de les confederacions estatals, i que estiguin per l'autodeterminació i per la independència més fort, els estem ajudant. Necessitem institucions de la societat civil empresarial que en moments claus, com va ser l'endemà de l'1 d'octubre, no s'amaguin, no responguin com van respondre a sent còmplices de la campanya de por econòmica sense precedents que a partir del decret de canvi de seus del 5 d'octubre aprovat pel Consejo de Ministros es va desencadenar. No les vam sentir sortint a dir això que dieu de que el PIB caurà un 30% no és veritat. També fent campanyes de consum estratègic per ser menys depenent d'aquests poders econòmics tan lligats al poder polític espanyol. El que nosaltres diem és, bueno, està bé, perfecte, si arriba un referèndum acordat, doncs molt bé, però ens quedem de braços plegats esperant que això que vingui, que nosaltres no ho veiem gaire creïble ni gaire realista, no, preparem-nos. Preparem-nos des de la societat civil i que es preparin també els partits polítics independentistes, que hi ha un govern de la Generalitat que és el que ha guanyat aquestes, el que s'ha constituït després de guanyar unes eleccions, legitimat per la majoria democràtica que el sustenta i que de la mateixa manera que va fer un referèndum i que es va sostenir en la resistència pacífica de la gent, i repeteixo, en la resistència pacífica, doncs sostindrà allò que faci, que pot ser doncs, començar a recaptar, allò que faci per començar a ser un estat des de la seva legitimitat democràtica, des de les seves institucions, des de les seves majories democràtiques i des de l'acció de la gent mitjançant la lluita no violenta, la resistència pacífica, exactament igual com ho va fer l'1 d'octubre. I, en tot cas, la resposta o qui hauria de contestar a allò que vostè insinua són els altres. Què estan disposats a fer els altres per impedir per impedir l'exercici democràtic d'uns drets? D'entrada, en el nostre full de ruta no hi ha dates. No estem parlant d'un any. Estem parlant quan hi hagi, en teoria, les properes eleccions al Parlament. Seran quan les convoqui el president de la Generalitat, que és qui en té la competència, i de fet porta, em sembla que no porten ni un any. Per tant, en teoria, serien d'aquí 3. No posem dates. Sí que diem que és després de la sentència, això, eh? Això sí que ho diem. La sentència marcarà un abans i un després. I amb la sentència encara acabarem de validar més aquesta injustícia flagrant de la justícia espanyola. I serà insostenible. Preparem-nos perquè això serà insostenible i la gent no ho aguantarà. El que li passa a la justícia espanyola és que quan la fem sortir de les seves fronteres ja no s'atreveix tant. Perquè quan, mentre pot funcionar com una autarquia judicial autosostinguda o pensar, bueno, mira, és igual, d'aquí 6 o 7 anys si em condemna a Estrasburg, però en aquest cas la fèiem sortir de les seves fronteres ara, immediatament. Doncs aleshores, clar, un mínim de
cobrir les aparences l'han de complir.